En primer lloc, vull reconèixer com un valor molt positiu la tenacitat de la senyora Díaz en tornar-nos a proposar una volta i una altra iniciatives que afecten els recursos forestals, malgrat moltes voltes no les aprovem, cosa que avui no va passar. I sobretot valore aquesta actitud perquè cada volta que ens torna a proposar així una iniciativa en aquest àmbit està també posant en evidència la falta de treball que ha fet el PP en aquest sector precisament durant 20 anys. Un sector en el que les polítiques a llarg termini són essencials, perquè precisament si estem mirant només el detall sense veure el bosc complet, ens quedem a mitges, o pitjor que a mitges, i ens trobem en l'estat de caos absolut en el que estan els nostres boscos actualment, de caos i d'abandonament. Aleshores, jo em pregunto, per exemple, una cosa que assenyalava ja aquest matí en el moment de la sessió de control del president, com es fa per a prendre decisions quan no existeixen els instruments d'ordenació dels recursos forestals? Com feia vostè quan era directora territorial per a decidir si sí o si no es duien a terme algunes actuacions si no estaven redactats els plans d'ordenació de recursos forestals? 20 anys han tingut i 20 anys no s'han fet, només que un i un altre estava en camí. La consellera ens ha confirmat este matí que això s'està fent. Esperem que en aquesta legislatura s'acaben, perquè des del nostre punt de vista eixe és un instrument essencial en la gestió i sobretot en la planificació a llarg termini, com deia, de recursos com les nostres muntanyes i els nostres boscos. Per altra banda, jo que vinc del sector agrari i he arribat al sector forestal des que estic així en aquesta cambra, una de les preguntes que em feia, que m'he fet en diverses ocasions, és per què hi ha un entramat tan complicat per a gestionar i sobretot per a dur a terme les mateixes tasques. Són empreses diferents, amb encomanes diferents, la qual cosa està dificultant moltíssim la contractació del personal i es retrasen precisament temes com el de la sanitat forestal i altres qüestions essencials. Perquè qui ha tingut aquesta idea tan perversa i amb quina finalitat, sobretot, d'establir empreses? Per una part tenim Baersa, Divalterra, Traxa, només per a prevenció, i tenim moltes més complicat encara en el tema d'extinció. Per desgràcia, hi ha hagut proves que hi havia intencions també no tan loables quan s'ha parlat d'extinció. A nosaltres el que al final ens ha agradat de la proposta és que s'ha simplificat el problema central, que és el d'augmentar els pressupostos per a la prevenció en l'any 2018. Des del nostre punt de vista, no només s'hauria d'augmentar la partida en aquesta actuació, sinó en general la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural necessita una mirada molt més atenta d'esta cambra i dels nostres partits, perquè des del nostre punt de vista, des de Podem, el futur del País Valencià passa pel món rural i passa per els nostres boscos també, i aleshores esperem que en els propers pressupostos l'augment sigui quantitatiu. I, per altra banda, volem apostar sempre per l'estabilitat del personal que s'encarrega de fer tota aquesta feina, i en la nostra ambició a llarg termini també és la de deixar que treballen en la precarització, que qui estan fent treball de funcionaris passen a ser funcionaris. En fi, un missatge de positivitat cap als nostres boscos i recursos forestals. Gràcies, senyora Gascó.